Els coronavirus són una àmplia família de virus que habitualment circulen entre animals, però també pot haver-hi transmissió d'animals a humans i d'humans a humans. La majoria d'aquestes infeccions poden anar des d'un quadre clínic consistent en un refredat comú a infeccions més greus com les pneumònies o les síndromes respiratòries agudes. El nou coronavirus, conegut com SARS-CoV-2, és un coronavirus que van aparèixer els primers casos a la Xina el desembre del 2019. Aquesta infecció es transmet, no es coneix exactament, però seguint analogies amb altres virus similars, es transmet per contacte directe amb les secrecions respiratòries de les persones infectades. Aquestes secrecions respiratòries han d'anar a les mucoses, a través del nas o de la boca o de l'ull d'altres persones per contagiar la infecció. Els quadres poden ser lleus o poden ser greus, que ja ho hem comentat, i no tenim un tractament específic. Però si els quadres són greus, el pacient pot anar a l'hospital i el tractament de suport pot ajudar al pronòstic d'aquests casos. Per protegir-nos és important posar el rentat de mans, com altres virus. És exactament el mateix que les altres infeccions respiratòries. Quan la persona ha de viatjar a països amb infecció, de fet, ara el que s'estem recomanant és que si hi ha una transmissió sostinguda, és millor intentar evitar el viatge, com per exemple el que està passant a Xina o al nord d'Itàlia. Si les persones han de continuar viatjant en aquests països, el que recomanem sobretot és evitar el contacte amb persones malaltes, sobretot a una distància curta, com hem comentat, i optimitzar el rentat de mans, no estar en contacte amb superfícies que hagi tocat una persona infectada.